Xiqueta, Andrea, Aliaga i Moscardó. Acompanyada per el xiquet Marc, Aliaga i Moscardó. I Pajares. Acompanyada per el xiquet Pasqual, Pérez i Burdeos. Tormo i Bravo. Acompanyada per el xiquet Gael Martínez. És el torn de Noelia, que imposarà les bandes que acreditaran a les falleres de la comissió com a membres d'aquesta. Martínez. Acompanyada per el faller Héctor Gargalló i Garcia. Navarro i Aliaga. Acompanyada per el faller Raúl Valls i Aparici. Patricia, Vila i Benavent. Acompanyada per el faller Carlos Vila i Benavent.
Miriam Carbó i Martínez. acompanyada per el faller Javier Vidal i Sanz. Fallera Marta Bravo i Méndez. Acompanyada per el faller Cristian Marsal i Schaffer. Fallera Arantxa Calatayud i Ballester. Acompanyada per el faller David Gil i Tormo. Fallera Sònia Gandia i Moscardó. Acompanyada per el faller Salva Vidal i Sanz. Fallera Marina Martín i Linares. Acompanyada per el faller Juan Estrela i Blasco. Fallera Sònia García i Sabater. Acompanyada per el faller Rafa Calvo i Pastor. Fallera Andrea Climent i Martínez.
i Terol. acompanyada per el faller Toni, López i Pérez. I per a finalitzar l'acte d'imposició de bandes, fallera Anna, Pérez i Esparza. Per agrair la vostra dedicació a la comissió, se vos farà entrega d'un ramell de flors. Així doncs, acomiadem a Noelia i Leire amb un fort aplaudiment per a que puguen començar a disfrutar del seu any.
Som una comissió menuda, ja ho sabeu, però no en vegem a cap altra, perquè per a recolzar a les nostres falles majors ningú s'ha quedat fora, per demostrar-los que no estan soles damunt l'escenari, i molt menys al llarg del seu regnat. La nostra junta gestora també vol fer-nos arribar unes paraules. Serà Pepe Almendros, com a membre d'aquesta, que es dirigisca a tots nosaltres. Bon dia. Falleres majors de Xàtiva, Adriana i Olívia, respectives dames, membres de la Junta Local Fallera, falleres majors i presidents d'altres comissions, falleres, fallers, familiars, amics, tots els que ens acompanyeu. Bon dia i gràcies per acompanyar-nos en un acte tan important per a la nostra comissió. Aquest any soc jo l'encarregat de dirigir-me a vosaltres en nom de la Junta. Ens sentim orgullosos de veure com una falla amb tan pocs recursos es supera cada any traguent forces de tots els llocs per seguir endavant amb la il·lusió que ens caracteritza. I fem possible actes com el d'avui. En nom de tota la Junta vull dir-vos, Pablo, Leire i Noelia, que anem a estar al vostre costat en tot moment, intentant que disfruteu al màxim per a que tots junts visquem un any inoblidable. Bé, no vull estendre'm molt més, sols dir que visca Xàtiva, visca les falles i visca la falla Tetuan. En aquest dia tan especial per a les nostres falles majors, hi ha dues persones que volen formar part del seu record, dedicant-les unes paraules. Una ha sigut fallera d'aquesta comissió durant molts anys i ha ocupat el càrrec de fallera major. És algú molt important per a tots nosaltres. L'altre, encara que no és de Xàtiva, porta les falles al seu cor. A més, ha tingut el càrrec de president de la seva comissió a Dénia. Tots dos seran els mantenedors d'aquest acte. Rebem amb un fort aplaudiment a Maribel Escribano i a Pere Noguera. Falleres majors de Xàtiva, dames de la Cort, membres de la Junta Local Fallera, estimada Leire, fallers, amics, la primera qüestió que es plantejaran vostès és què faig jo així en aquest moment tan especial per a Leire. He de dir-los que avui aquest camí que sense adonar-nos recorreguem junts, aquest camí de vida, porta per alguns privilegiats, nosaltres, els fallers, un camí de falles. Gràcies a ell he viscut, com en la pròpia vida, moments amargs, però també he tingut la sort de viure grans i bons moments i conèixer a persones extraordinàries, úniques i amb les quals comences, quasi sense adonar-te'n, a recórrer aquest camí, convertint una companyia de falla en la teua pròpia família. El proper abril farà 20 anys que tingué la sort de poder firmar per fi com a artista al teu avi Manolo, el jefe. Encetant amb ell una època molt bona dins de la meva benvolguda falla. Un exercici després, ton pare era l'encarregat de fer el monument infantil. La meva tasca dins de la falla entonces era, junt amb alguns companys, la de firmar i ser l'enllaç entre la comissió i els artistes. Des d'aquell moment, les visites al taller del papà es feren més continuades. Els dinars, les visites a Dénia, tot va fer que s'establira entre nosaltres, el papà, la mamà, que per cert, una gran dona i una gran fallera, la tia Mari i jo, una relació pràcticament familiar, un camí que des d'entonces hem fet acompanyant-nos. Un camí que començant sense més dels 4 i en el que han passat i hem viscut moltes coses. Al llarg d'aquest temps, celebracions, tristeses, alegries, camí de vida. En aquest camí t'he vist néixer,
Com naixen els rius a les muntanyes, brollant vida i alegria. Créixer com el petit brot d'una flor convertint-te en tota una doneta ja, per no dir tota una dona. Alegre, seriosa quan toca ser-ho, responsable i plena d'un encant i una energia que tan sols mirant-te als ulls cautivaria el més escèptic. I com no podia ser d'una altra manera, fallera. Però de les de veritat, d'aquelles que anomenem de cor, sempre preparada i disposta a anar al casal. Però encara que les persones vulguem reduir les coses a la seva fugacitat en el temps, guarda cada instant d'aquest any com una joia dins de tu, perquè sempre podràs lluir-la, sempre que vulguis la podràs lluir amb els teus records. Els records dels moments que has viscut i els que es queden per viure. Podria passar hores i no acabaria mai, perquè sempre trobaria adjectius i paraules per a poder explicar com eres, qui eres i quant t'estime. Però permetiu-me, respectable públic, i permetís-me, benvolguda Leire, que li robe a Vicent Andrés Estellés les paraules que des del més profund dolor va poder escriure composant per a mi una de les millors cançons de bressol per a la seva filla. Jo tinc una xiqueta petita, meua i ben meua només. Com jo l'ennodresc a ella, ella ennodreix igualment. Jo tinc una xiqueta petita que trau els peus dels bolquers. Només tinc la meua xiqueta i no necessita res. Jo tinc una xiqueta petita i és d'allò meu el més meu, molt més meua que la vida. Amb mi va i amb mi se'n ve. És la meua ama i és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. Esa xiqueta petita, la fallera major infantil és Leire Blanco i Naval, de la falla Tetuán, Porta de Sant Francesc. Bon dia a tots. Desitge que això siga una sorpresa per a Noelia, tant com ho va ser per a mi. El teu pare volia que estiguera així Melendi, però a nit va tindre concert i avui no estava en condicions de vindre. Per tant, et tens que conformar amb mi. Conec a Noelia des que tenia 3 anys, quan va arribar a aquesta comissió. Des d'entonces, la seva família i la meua han sigut com unes soles. Hem crescut les dos com a persones i com a falleres en esta comissió. I des d'entonces han fet juntes moltes coses. Viatges, excursions, festes, qualsevol activitat pròpia d'una comissió fallera. Fins i tot han fet bunyols a la placeta. La nostra relació també ha continuat fora del món de les falles. Per tant, l'únic menys bo que puc dir d'ella és que és molt, però que molt, cabuda. La vull molt i només tinc paraules d'agraïment per a ella i la seva família, perquè gràcies a que ella està ahí, jo estic ací, en la nostra comissió després de 2 anys. Noelia és una xica molt treballadora, responsable i molt festera. Recorde que quan tenia 5 o 6 anys es va passar el mes de juliol pujant totes les vesprades a Bisquet per a que l'ajudara en el que estudiaria el curs següent. Com ha seguit per el mateix camí, ara té 2 diplomatures. Treballa en el que ha estudiat. No tant com a ella li agradaria i damunt ajuda en el negoci familiar. També té temps per a les amigues, per escoltar la música de Camela o Melendi i per estar amb Pepe. Fan una bonica parella, veritat? Ara
Ara em centraré en el món de les falles i d'aquesta volguda comissió. El primer tratge de fallera de Noelia que li van fer per a esta falla hasta fa desitge a tots que siguin les millors falles que poguéreu imaginar. Per acabar, només cal dir-li a Noelia que mai deixes de somniar. Doncs si lluites per ells, els somnis més pront o més tard es fan realitat. I que la família i els amics són com les astrales. Encara que no les veges, sempre, sempre estan ahí. Gràcies a tots. Visquen les falles i visca la falla Tetuán. El membre de la Junta Gestora farà entrega d'un detall als dos mantenedors en representació de la comissió. Espanya, tots a una veu, germans vingueu, i en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor, himnes de pau. D'alegria, acordats al ritme de guitarra vola. Paladins de l'art aprenen, ses victòries gegantines, i els teus sultana tots jardins estenen un tapís de multa i de roses. Brindem fruites daurades i els paradisos de les riberes. Pengem les arracades, baix les arcades de les palmeres, palmeres d'una Valencians, se veu als
Assegueu-se un instant que la comissió farà una segona part. Pues porque no, Ana. Ahora vengo. Hans. ¿Qué es esto? No lo sé, pero un día soñé que me besaba un troll. Es bonito. Permíteme. Gracias. ¿Y cuántos hermanos son en tu familia? 12 hermanos mayores y 3 de ellos fingieron que era invisible cuando era pequeño. Eso es horrible. Los hermanos son así. Sí. Elsa y yo estábamos muy unidas también cuando éramos pequeñas. Pero un día se fue y nunca supe por qué. Yo jamás te rechazaría. ¿Te digo una locura? Las locuras me encantan. ¿Quieres casarte conmigo? Pues claro. Disculpen, por favor. Elsa, digo, reina, le presento al príncipe Hans de las Islas del Sur. Hola, majestad. Nos gustaría Su bendición para nuestra boda. ¿Para vuestra qué? Para nuestra boda. Lo siento.